En aquest canvi d'època complex i convuls que vivim, la paraula de Déu segueix essent per als creients la font on acudir per revitalitzar l'experiència de fe en diàleg amb el nostre context cultural. D'altra banda, aquesta l'especialitat en teologia bíblica també s'obre a persones interessades en les arrels de la cultura occidental, en el qual l'escriptura hi ha tingut una presència inqüestionable. La llicenciatura en Ciències Religioses, especialitat en teologia bíblica, s'articula en diversos mòduls de coneixement. Un de propedèutic que aporta els coneixements de caràcter introductori que poden contribuir a una aproximació al text bíblic més contextualitzat a diversos nivells: cultural, lingüístic, literari. El mòdul d'exegesi posa l'èmfasi en el treball d'interpretació tant de l'Antic com del Nou Testament, tot centrant l'atenció en uns textos determinats. Aquesta es complementa amb dues matèries específiques de teologia bíblica que ofereixen l'estudi d'un tema transversal al llarg de tota l'Escriptura, en vistes a aportar una visió més comprensiva de la Bíblia. El pla contempla 2 seminaris que pretenen facilitar el treball cooperatiu a l'aula, de forma que és una metodologia molt adient per a les matèries de segon cicle. El mòdul d'anunci i interioritat està orientat a aprofundir en la dimensió espiritual de l'Escriptura i en la dimensió pastoral. També hi ha 4 matèries comunes amb l'especialitat de diàleg interreligiós, ecumènic i cultural que aborden aspectes específics i complementaris de les dues especialitats. Suposen obrir cadascuna de les especialitats a la sensibilitat de l'altra i, d'aquesta manera, enriquir-se mútuament. Finalment, el pla incorpora una matèria metodològica per a la realització de la tesina i els crèdits de l'elaboració del treball final de llicenciatura. Els estudiants reben el suport necessari per a la seva formació acadèmica a través de professors qualificats i un campus virtual amb múltiples serveis d'acompanyament i assessorament. Al finalitzar, obtenent una llicenciatura reconeguda civilment, i poden continuar els seus estudis en nivells superiors o ingressar en el camp laboral amb una base sòlida en ciències religioses i un profund coneixement en teologia bíblica.